Dins els actes de les festes de Carnaval, a Vinaròs ahir vam tindre al recinte de Carnaval, a la mateixa carpa, la Festa de la Tercera Edat, organitzada per la Comissió Organitzadora del Carnaval de Vinaròs i també l'Ajuntament de la ciutat. Moltíssim bon ambient al voltant d'esta Festa de la Tercera Edat dins del Carnaval de Vinaròs, on va haver un gran ball amenitzat pel grup I a la Ballem, on no va faltar la degustació de cocs i cava i una vegada més es va demostrar que la gent gran de Vinaròs continua en forma per a celebrar el Carnaval del municipi i de quina manera. I així ho vam poder comprovar en el moment que vam estar les càmeres de TV1 a més de Ràdio Ulldecona. I és que en el decurs de l'acte també se van imposar les bandes a les reines de la tercera edat del Carnaval de Vinaròs 2015. Por favor, que se presenten aquí, que se presente la reina 2014 del Centro Municipal de la Tercera Edad, la señora Araceli Luna, acompañada de Abundia Ortiz. En el 2014 queremos hacer la imposición de bandas a las reinas 2015. Primeramente vamos a reclamar la presencia al Centro Municipal de Tercera Edad, la señora Gema Espósito Fernández, acompañada de Domingo Meseguer. Por favor, que suban a escenario, por favor. Prosigamos con la reina 2015 de la Asociación López Doriga, la señora María Puig Giner. Bueno, queremos felicitar a las reinas 2014 y 2015. Nos gustaría hacerles unas preguntas. ¿Lo ha pasado bien? Muy bien. He estado muy bien, muy contenta, muy atendida. Y gracias a vosotros y a la Junta y a la Secretaría de Seguridad y la Tercera Edad. A todos muchísimas gracias. Pues eso, que lo pasen muy bien, que disfruten de este año. Y un aplauso para todos ellos. Hola, buena noche a todos. Agrair la presència en esta festa, segur que tots els anys la prepararem amb molt de carinyo. I bueno, felicitar a les reines del 2015 i donar l'enhorabona a les del 2014 que acaben amb ell. Només desitjar-vos a tots que ho acabeu de passar molt bé i bueno, despedir-nos com a comissió i dir-vos a tots que hasta sempre. Moltes gràcies. Hola, molt bona tarda a tots. Saludar els companys regidors i a tots els presents. Un any més, la Comissió Organitzadora del Carnaval i l'Ajuntament de Vinaròs té el goig d'oferir-los aquesta festa dins del que és el Carnaval, este Carnaval 2015. I per tant, com no, agrair especialment, com dia la presidenta, pues, a tots vostres que puguen estar aquí, que puguen disfrutar, saludar a les reines i despedir-les a les que han estat en la festa any 2014, i com no, donar l'enhorabona i desitjar que disfruten el seu passe bé a les d'enguany, a les dues que tenim enguany. Simplement, un dia pues, que disfruten tots d'este carnaval i aprofitem l'ocasió pues, per despedir a la presidenta, donant-li les gràcies per aquest esforç durant 4 anys, que no és poquet, a tota la seva junta i esperar que el pròxim carnaval pues, tornem a estar davant aquí, com hem disfrutat-lo, com espero que disfruten avui tots vostres. Molt bona nit a tots. Una vegada més, ampla representació del Centre Municipal de la Tercera Edat i també del López Dóriga. En esta Festa del Carnaval a la Tercera Edat, dedicada per la Comissió Organitzadora del Carnaval i l'Ajuntament de Vinaròs a la gent més gran del municipi, on les reines sortints també van tindre el corresponent detall en un acte, en esta imposició de les bandes i regals en flors, que vam estar en la presència també de l'alcalde de la ciutat, Juan Bautista Juan, la presidenta de la Comissió Organitzadora del Carnaval, entre d'altres autoritats dalt de l'escenari. El grup I a la Ballem va fer ballar a més de 4.